Des de la darrera assemblea que vam fer fa 4 anys, al juny, doncs, hi ha hagut molts canvis econòmics, polítics i socials, els quals la nostra organització, doncs, el gran repte que es presenta ara és adaptar-nos a aquests canvis, no? Aquesta nova realitat que està marcada molt fortament per la crisi econòmica. És per això que crec que a nivell organitzatiu el que hem d'abordar molt seriosament a l'assemblea és transformar-nos i adaptar-nos per poder arribar, per recuperar, per connectar més amb les nostres bases, amb la nostra militància, ser més presents al carrer, més presents als moviments socials, compartir molt més, moltes més experiències amb ells, perquè crec que serà l'única manera que ells vegin com una alternativa, no? com a canalitzadors de les seves demandes. Un altre dels reptes que ens hem de plantejar molt seriosament és incorporar dones, més dones i homes, joves a la nostra organització. Les dones perquè, bueno, tenim una altra manera de fer política, que és també imprescindible, no?, per qualsevol moviment polític, i els joves perquè són el futur de la nostra organització. Per això hem d'esforçar-nos en crear espais, en crear noves formes de fer política en els que ells s'identifiquin i s'animin, no?, a participar i a ser molt més presents del que són fins ara. Pel que fa a nivell estratègic, crec que els temes principals que hem de tractar durant la nostra assemblea, d'una banda el canvi econòmic, el canvi de model econòmic, que ens porti veritablement a sortir de la crisi. Hem de començar a pensar en economia verda, potser també abordar seriosament el decreixement, perquè després d'aquesta crisi econòmica ja tothom en parla des de fa molt de temps que ens vindrà la crisi energètica. Hem d'estar preparats, hem de intentar planificar i fer-ho amb temps, perquè si no ens agafarà tots per sorpresa. I un dels temes també que la gent d'iniciativa cada cop veuen que és més important d'abordar, i perquè, bueno, ens sentim que cada cop hi ha més gent dins l'organització que veuen la independència. No hem de parlar de model d'estat, perquè sempre hem dit que som federalistes i que la nostra organització sempre ha estat una tradicionalment federalista, però sí que és cada cop hi ha més gent que veu la independència com una alternativa a aquest federalisme que sembla ser que no acaba de quallar. Per mi és aquestes tres o quatre: feminització del partit, joves, ser més presents al carrer, canvi de model econòmic i parlar de model d'estat, són els principals temes que m'agradaria parlar de la propera assemblea.